Ai, cap de Déus amb vós, de Francesc Vicent Garcia. Ai, cap de Déus amb vós, nimfa d'aigüera, que us ho vull dir en frase catalana. No us era molta sort que ma sotana tocàs vostra faldilla mondonguera? No sabem tots que en vostra claveguera entren 1000 reguerons cada setmana i que en l'obert clivell d'eixa magrana piquen tots los pardals d'esta ribera? Si per desopilar-me de pecúnia el florejat tenor de mon precari voleu mostrar-mos espinosa i grava, per què us vull traure pres d'aqueixa angúnia? Sapiau que és lo tesor de mon armari 2 prunes solament i un famós rave. Heu escoltat? Ai, cap de Déus amb vós, de Francesc Vicent Garcia.